Microcosmos. Què tal, persones? Benvingudes a Microcosmos, un espai per a la música dels nostres temps. Com sempre, a la UPV Ràdio, la 102.5 de la FM. Si ens escolteu a València Capital, ens podeu escoltar també a iVoox, a Spotify, a YouTube, a totes les plataformes. Teniu tots els programes de les 3 temporades que duguem ja en marxa. També ens podeu seguir a les xarxes socials, a Facebook, a Instagram, on tenim tota la informació, @microcosmos 047. I comencem este nou programa que és molt interessant, perquè parlem d'algunes escriptores molt particulars. Primer, donem la benvinguda. Álvaro, què tal, com estem? Molt bé, amb ganes de començar. Ganes de començar. Borja, què tal, tot bé? Molt bé, molt bé. Els nostres seguidors tindran un dubte de si finalment Álvaro es va fer el DNI. Efectivament. Sí. Molt bé, perfecte, perquè tenim aquesta preocupació, no? A veure què passarà. Tot bé. En fi, com comentava, comencem un programa interessant, perquè anem a parlar d'unes escriptures particulars per a les formacions corals al llarg del segle passat. Així comencem la nostra particular i desordenada travessia per la música coral del segle XX. Bé, no estem a Nadal, però era de justícia parlar d'esta obra, no, Álvaro? Bé, sí, es tracta de A Ceremony of Carols, del compositor britànic Benjamin Britten. Concretament hem escoltat el moviment que s'anomena This Little Babe, amb el cor del King's College de Cambridge, un cor magnífic, de veus blanques, perquè esta obra, Borja, de què tracta? Com has dit, és una obra de Britten, escrita originalment per a un cor de veus blanques dividides en 3 parts. Solistes i arpa, com hem escoltat. Tot Sí. i que ell mateix la va arranjar després per a cor mixte a 4 veus. O sigui, per a que se poguera interpretar també en Sí, un cor a l'ús, i no? també es pot fer en piano, llevant alguns moviments. Vale, o sea que se pot interpretar com aquell que diu, no? Hágalo usted mismo, no? És a dir, te'l pots muntar en casa en el moment en què vulguis. D'Ikea. Exacte, Ceremony of Carols amb totes les versions possibles, perquè Britten el que no volia és que ningú deixara d'interpretar-la per falta de recursos. Com s'estructura esta obra, Álvaro? Doncs està dividida en 11 moviments, amb textos extrets del The English Galaxy of Shorter Poems, editats per Gerald Bullitt, en anglès medieval, anglès modern i llatí. Bé, hem començat amb una obra amb temàtica nadalenca. Hem d'entendre també per què és una obra, una de les obres més destacades del panorama coral del segle XX i tot i que no estem en Nadal, doncs era de justícia parlar d'ella. Però ara passem a altre tema també molt emprat a la música coral a totes les èpoques, no, Borja? Bàsicament perquè la música coral naix partint d'esta temàtica, que no pot ser altra que la religió. Així és la música sacra de tota la vida, Efectivament, la música sacra, que al segle XX també existeix i de maneres molt diverses. tan diverses com esta que escoltem.
Fascinant, no, Álvaro? Totalment. Es tracta de O Sacrum Convivium, del compositor francès Olivier Messiaen. Messiaen, del que hem parlat en diverses ocasions, com per exemple el programa de músiques com a consol, no? I del que tenim pendent un programa sobre ell i els ocells. Veritat, i això l'hem de fer en Queda algun moment. pendent. Efectivament. Què fa a esta obra Messiaen, Álvaro? Doncs agafa el text de O Sacrum Convivium de tota la vida, atribuït a Sant Tomàs d'Aquino, i com molts altres compositors abans li fica música. És a dir, el que se coneix com un motet, no? Una obra de música sacra, Això, per a cor, no? un motet de tota la vida. De fet, és l'única obra que Messiaen va compondre per a ser interpretada durant l'ofici religiós. Que no vol dir que siga l'única obra de temàtica religiosa, no, Borja? No, ja que Messiaen era un devot catòlic i sempre va tindre molt present la religió en la seva vida i, òbviament, a les seues composicions. Bé, i quan va escriure esta obra? Doncs la va escriure en el 1937, quan tenia 29 anys, i li la va encarregar un clergue, a Bebron. I esta versió que hem escoltat, Álvaro, quina és? Doncs escoltem The Choir of Trinity College de Cambridge. Fantàstic, o sigui, és un cor que s'ha caracteritzat sempre per fer unes grans versions, no, d'estes... Bueno, anava a dir d'estes obres, però probablement de qualsevol obra coral escoltem una gran versió, no, de The Choir of Trinity College, efectivament. Seguim amb música sacra, però d'un estil un poc més allunyat del que acabem d'escoltar de Messiaen, no, Borja? Sí, escoltarem a continuació un dels compositors més emblemàtics i interessants del segle XX, Krzysztof Penderecki. Bé, es tracta de La Passió de Sant Lluc, de Krzysztof Penderecki. Com la nostra audiència podrà deduir, es tracta d'una obra coral que narra, bàsicament, els esdeveniments presents a l'Evangeli de Lluc, del Nou Testament, no? Sí, el que fa així Penderecki és tornar a la tradició clàssica de ficar música als textos bíblics, en este cas als de Lluc, que ens conten la vida i passió de Crist. Bé, tradició que mai ha deixat de ser habitual, no, Borja? Mai. De fet, tots tenim al cap les dues passions que va escriure Johann Sebastian Bach, la de Joan i la de Mateu, pot ser per ser les més famoses o les més interpretades. Efectivament, però és una tradició habitual, no només al món protestant, sinó també a la litúrgia, al món catòlic, no? Els oficis de tenebres per a la Setmana Santa, no? Totes aquestes composicions per a celebrar, efectivament, la mort i la resurrecció de Crist, no? Efectivament. En este cas, Penderecki utilitza els textos en llatí de la Passió de Lluc, però també inclou passatges de l'Stabat Mater, d'alguns himnes i salms i fragments del llibre de Lamentacions de l'Antic Testament. I de quan és esta obra, Álvaro? És de l'any 1966, en un moment en el que la religió no travessava un bon moment en Polònia. No hem de recordar que en aquell moment la República Popular de Polònia, alineada amb la Unió Soviètica, era oficialment atea, i això fa encara més subversiva esta passió de Penderecki, perquè en l'aspecte musical potser és un poc xocant, no, Álvaro?
També estem parlant d'una obra d'una hora i quart, aproximadament, amb una temàtica sacra que és completament atonal. Clar, això és interessant perquè música atonal se duia fent des de pràcticament el primer terç ja del segle XX, però clar, 1 hora i 15 minuts de música sacra atonal potser no és el que espera l'espectador habitual, no? Que no vol dir que Penderecki no tinga un gran domini del dramatisme narratiu. Més encara en una temàtica com esta, no? Que estem parlant de música sacra. Escoltàvem, per cert, la primera part, O Crux Ave, de l'himne Vexilla Regis Pruduent, amb Antoni Wild a la direcció, el cor de Warsaw Voice Choir, el Warsaw Philharmonic Choir i l'Orquestra Filharmònica de Warsaw. Anem a seguir amb altra pista molt interessant. Bé, doncs, en el 1966 Penderecki escrivia la seva Passió Sant Lluc i un any abans s'escrivia esta obra. Borja, de quina obra es tracta? Parlem del Chichester Psalms de Leonard Bernstein, Que estan escrits aleshores com has dit tu. en el 1965, un any abans que Penderecki, no? En quin context van ser escrits estes obres, no? Van ser un encàrrec de la Southern Cathedrals Festival, un festival de música sacra que encara a dia d'avui es celebra a les catedrals de Winchester, Salisbury i, com no, Chichester, a Anglaterra. D'ahir el nom de Chichester Psalms, no? Estem així ja donant-li voltes a la pronúncia, no? N'hi ha un nivell. N'hi ha un nivell, efectivament. I aleshores... Sí, evidentment, és per el que has dit. Efectivament, ahí estan els Chichester Psalms. I es van estrenar a este festival, aleshores, Álvaro? Bé, tècnicament es van estrenar uns dies abans a Nova York. El festival se celebrava sempre a finals de juliol i en 1965 el propi Bernstein va dirigir la rigorosa estrena amb la New York Philharmonic al Lincoln Concert de Nova York. On ell era el titular, en aquell moment, de l'Orquestra Filharmònica de Nova York. Correcte. No? I només 15 dies més tard és quan es va estrenar al festival, a l'altre costat de l'Atlàntic. Cal destacar que Bernstein va escriure esta obra per a una veu de xiquet o contratenor, cor i una orquestra de 3 trompetes, 3 trombons, timbal, percussions, 2 arpes i corda. O sigui, una orquestra sense vents fustes, no? Sense instruments de vent fusta, com són les flautes, els clarinets, és a dir, de dimensions un poc més reduïdes de l'habitual, no? Sí, i a més va especificar que era preferible que les veus dels sopranos i altos al cor estaven pensades per a ser interpretades per xiquets de veu blanca i en masculí. I això per què? Sembla ser que per una qüestió de significat textual. El Psalm 23, que és el Psalm de David, el canta el mateix David, de xiquet. Això es pot tindre aquest sentit, no? De com que qui està cantant o narrant el Psalm és el propi xiquet David, doncs
que ho canten xiquets, no?, al cor. A més, hi ha una versió d'orquestra o ensemble reduït feta pel propi Bernstein, no, Álvaro? Sí, tenim una versió del propi compositor per a orgue, arpa i percussió. Que evidentment la fa molt més, podríem dir, interpretable, no?, en el context litúrgic o en el context simplement... Logístic, no? També. Per interpretar en una església doncs és més habitual trobar un orgue, arpa i percussió doncs ja la porta cadascú de casa. Això no ho trobem a les esglésies o habituals. si la parròquia té possibilitats. Claro, si és una parròquia d'estes potents, clar. Escoltàvem, com dèiem, els Chichester Psalms, concretament el tercer moviment, la tercera part, el Salm 131, en una versió en directe de la Israel Philharmonic Orchestra, el Wiener Junis Choir, i dirigida pel propi compositor Lenny Bernstein, no? Seguim endavant amb una altra obra de temàtica sacra, però ben diferent. Bé, Álvaro, què és el que acabem d'escoltar? Doncs és el Magnificat del compositor estoni Arvo Pärt. Que està escrit? En 1989. És una obra coral a capella per a dos veus de soprano dividides en soprano solista i la resta de les sopranos, el ripieno, altos, tenors i baixos. Bé, un ambient completament diferent a l'anterior, molt més meditatiu, no, Borja, podríem dir? Totalment. Així veiem clarament l'estil tan característic d'Arvo Pärt, especialment en la conducció de veus. Que això, a més, ell mateix li va donar un nom. Efectivament, es coneix com la tècnica del tintinàbuli. Tintinàbuli, una paraula un tant curiosa, no?, que ell utilitzava per a definir aquesta manera de conduir les veus, així per a que ho pugui entendre fins i tot una persona que no és músic o que no coneix de partitures. Com ho podríem definir? Sí, resumint-ho molt, si tenim dos veus que estan cantant alhora, bàsicament una es manté en la mateixa nota i l'altra sí que fa el moviment o la conducció melòdica normal que vulgui el compositor, clar. És una manera una linealitat, no? Una veu es manté i les altres van fluctuant. És, sense dubte, molt interessant, no?, esta conducció. A més, probablement dona un ambient, no?, una atmosfera molt meditativa, no, Álvaro? Totalment. La veritat que eixa pau que aconsegueix Arvo Pärt és, per a recordar. Que fins i tot en algunes de les seues obres hi ha qui podria trobar falta, no?, a lo millor material o d'acció, no?, que fins i tot hi ha gent que va i diu, ostres, sembla que a vegades passen poques coses, no? Sí, però és difícil fer més en menys. Efectivament, sí, ahí està, no? Evidentment, mai plou a gust de tots i cadascú li agradarà un compositor, però és indubtable que té un estil molt característic, no?, el nostre amic Arvo Pärt.
Bueno, amic, tant de bo, no? Estiguera així a la taula. Bé, la versió que estàvem escoltant està dirigida per Paul Hillier i és la Estonian Philharmonic Chamber Choir. I d'Arvo Part, i l'any 1989 fem un salt fins al 2002, on trobem una obra molt interessant del compositor italià Luciano Berio. Bé, estem parlant de Si fossi pisci, no? Esta és una obra de Berio, escrita en 2002, com bé has dit, i escrita per a cor a capella. Està escrita en dialecte sicilià. L'he notat, l'he notat. Efectivament. Conec els dialectes de tota Itàlia, l'he notat, evidentment. Dedicada al gran Umberto Eco. Ah, molt bé, ahí està. L'obra és un arranjament d'una cançó d'amor popular siciliana, segons sembla la cançó popular preferida de Berio. Sí, i sembla que existís una gravació del propi compositor cantant la cançó popular original. Que estaria molt bé escoltar aquesta gravació, no? Si tingueren aquest àudio, i fins i tot el vídeo, no? Perquè n'hi hauria que veure a Berio cantant aquesta cançó popular. En l'obra per a cor escoltem a l'inici els glotejos, no? En la gola dels cantants, uns sons així que... Aquàtics, no? Sí. Però de seguida apreciem un estil tradicional, no, Borja? Efectivament, com s'ha pogut apreciar. No és una obra que puga causar una ruptura en l'oient. Sí, és més per inserir un poquet els efectes dels peixos i també per fer servir el dialecte sicilià, que molt probablement no tinga tanta producció com pot ser, evidentment, italià estàndard o llatí. Que també te dic, tant de bo totes les llengües tinguérem en el nostre repertori una obra de Berio, no? Vull dir, el dialecte sicilià ja pot estar content de dir Berio ens ha fet una obra a nosaltres. Quina versió, disculpa, estàvem escoltant, Borja? Hem escoltat Si fossi pisci, com hem dit, per Le Cru de Paris, de la versió dirigida per Geoffroy Jourdan i Lucille Richardot. Bueno, fantàstic, este cor que té pinta de ser francès, veritat. I estem arribant al final del programa amb l'última obra que comentarem, que és esta.
Bé, què estem escoltant, Álvaro? Windhorse, el tercer moviment, Vocalize 2, del compositor japonès Toru Takemitsu. Bé, com podem apreciar, es tracta d'una obra sense un text definit, no? Clar, es basa en la recitació de sons vocàlics, com el famós Vocalize de Rachmaninoff. Eixa famosa obra de Rachmaninoff, que després s'ha interpretat en tots els instruments possibles, no? Però que es basa en una sola vocal interpretada per una cantant i un acompanyament, lògicament. És fantàstic, no? La versió que escoltem és la del SWR Vocal Ensemble, dirigits per Marcus Creed. I hem fet un repàs molt interessant, no, Borja? La veritat és que sí, és que jo vull fer una xicoteta reivindicació. Normalment és Mario, el de les reivindicacions, però avui... Tira-li. Per això he començat a parlar jo. Vinga. És necessari que els cors en general es plantegen fer un canvi de perspectiva i d'enfocament cap a altres segles, Clar, sí. perquè no tot és òpera. No, clar, no tot és òpera i tenim molt de repertori, per sort. N'hi ha que seguir fomentant aquesta nova creació, no? amb els festivals que encomanen obres a nous compositors, els propis cors, que són els que encarreguen obres, no? I paguen les obres als compositors, que els compositors i les compositores també han de viure i també han de menjar i pagar hipoteques. Quede clar que jo no soc compositor, estos dos sí. No, però clar, això també cal remarcar-lo, no? Que al final, qué bonico, no? Ai, que tu escrius, vinga, escriu-me algo. Sí, però és que cobre, és que jo també pago hipoteca. Això és important destacar. Però, efectivament, també hem de dir que és un repàs completament arbitrari, és un repàs que nosaltres hem volgut fer, sense cap justificació, més que el nostre gust personal i allò que hem trobat. Farem un altre més hardcore, Álvaro? Sí, vamos, així hem tocat estils un poc variats, però se'ns han quedat fora alguns estils que també són molt interessants i amb obres molt importants. Més microcòsmic. Efectivament, sí, són obres que s'emmarquen dins de probablement un estil del tractament de la veu més tradicional, no? Però... Sí, i que no hem parlat de cap compositor que crec que no hem parlat ja, sí. Efectivament, sí, així és. En fi, gràcies per acompanyar-nos en este repàs, esta travessia per la música coral del segle XX, travessia arbitrària amb la nostra selecció, que segur que hi ha moltes més, i nosaltres farem un altre, veient altres perspectives. Vos deixem que escolteu, que saboregeu tot el que hem parlat avui i ens trobem al pròxim programa Microcosmos 047 a Instagram, a Twitter, a Facebook, a YouTube ens podeu trobar, a Spotify, a iVox. Gràcies a Sari per aguantar-nos, a Sari Zorio en la producció. Ens falta el Virreal, que està de moda ara. Ah, ens hem de fer Virreal, és veritat. O TikTok. TikTok també. I això és bona. Borja, t'encarregaràs tu, me pareix. Gràcies, Borja, per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Álvaro. Tot un plaer. Fins al pròxim programa i a vosaltres gràcies per aguantar-nos amb diligència, amb tenacitat, amb esforç. Ens trobem al pròxim Microcosmos. Gràcies i adeu. Microcosmos.